ara toca analitzar, ja que aquests són els millors moments que reflecteixen l'anàlisi de Televisió de Catalunya, frame a frame. Com aquell qui diu, al TVIS també analitzem els actors i presentadors de TV3, per dins i per fora, per allò que diuen i com es vesteixen i com es maquillen i el que escriuen. Avui és el torn de Pep Plaza, un polifacètic imitador del Guardiola de Cracòvia, entre altres personatges. Però clar, què en sabem del Pep Plaza més enllà de la seva imatge? La Cristina ens ho explica. Avui al TVIS volem parlar del Pep Plaza, un dels imitadors més importants de TV3 i possiblement dels més desconeguts. I és que si bé coneixem el Canut... Endavant, vídeo! O el Pep Guardiola... Molt bé! O en Joan Gaspar, nosaltres volem saber com és ell quan es desmaquilla. I és per això que hem vingut fins a Arenys de Munt perquè els seus habitants ens expliquin una miqueta com és aquest home. El Pep Plaza viu aquí a Arenys. L'han vist alguna vegada? Sí. Jo sí, a l'escola. També el conec així d'aquí al poble i si alguna vegada s'ha parat... Una persona normal i corrent. Molt, molt, molt trempat. Molt simpàtic. Què? Molt simpàtic i molt agradable i molt normal. Aquí en aquesta carnisseria, aquí a Arenys, ve en Cafà Guardiola, que és el fals, sí. I a Llavaneres ens ve l'autèntic, en Guardiola autèntic. Tu no li has dit mai, escolta, jo conec el que t'imita. No. Però li diràs? Home, i tant. Et i tant. Compromet? Paraula d'honor. Que tots dos són molt guapos, no sé quin és més guapo dels dos. Pues anem a veure què en pensa també en Josep Pons, que ens expliqui a veure. Com és ell... Segons la seva imatge. La imatge del Pep Plaza ens descriu una imatge d'un home en plena forma, un tallat de cabell clàssic, esportiu, funcional, una pell sensible, uns ulls clars, suaus, d'expressió, jo diria, contrastada amb el cabell, molt adient, i sobretot és un home versàtil, un home que es posa la pell de les persones que imita, les paròdies que fa. Ens diu que és un home funcional. Està bé, aquest pentinat així? Sí, aviam, també s'assembla bastant al que porto jo, no? Sí, funcional i còmodo. Què m'estàs posant? La fotografia del Pep al costat de l'escut de l'Espanyol. Perquè el senyor Pep i un present som uns elegits. M'estàs dient que el Pep... Plaza és de l'Espanyol? Sense cap mena de dubte. Però si fa de Guardiola del Barça? La professió és una cosa i la devoció és una altra. Jo vaig conèixer perquè, casualitat, un dia vaig veure al club i vaig pensar, ostres, aquest és el que ve per aquí a la Cosenteria. I un dia així fent conya, que si fa de Guardiola allà a Cracòvia, tot això, vaig dir, hosti, però tu ets del Barça i tal. I no, diu que jo soc perico. A mi m'agrada molt, em fa molta gràcia. Aquí ens fa alguna imitació alguna vegada i riem molt amb ell. M'encanta el mercat perquè són coses de qualitat i fresques. Ja havia vingut a la botiga que tenia alguna vegada i vaig dir, soc una fan teva, m'agrades molt. Jo li vaig dir amb ell. I què et va dir ell? Ah, molt bé, perquè em va fer dels petons i tot. A mi el que m'agradaria saber si alguna vegada heu vist que firmi algun autògraf. Autògraf cap. Perquè moltes vegades amb els autògrafs podem saber molt com és una persona i és per això que l'Eugènia Barratxina, que és una grafòloga molt important del nostre país, ens podrà esbrinar una miqueta com és en Pep Plaza segons la seva signatura. Ell ha reduït a l'escrit, ha fet tres línies molt, molt petites i ha signat. Però es parla d'estar mirant cap al passat, hi ha algun lligam de la seva família, el seu entorn familiar, però també ens diu una mica que realment és una persona tímida. I després fa la signatura la fa molt ràpida, no s'entén gaire. O sigui que podríem dir que és el rei del camuflatge. No, ell té un encant, té el somriure aquell que amb el somriure ja et diu doncs hola, gairebé encara que no ho digui. Jo vaig cada matí a la piscina d'Arenys, el que passa és que és molt seriós, perquè no diu res. No diu res ningú. Clar, jo li faria alguna brometa, però em fa pal perquè ell no ho passi malament. Que vingui a saludar, em faria molta il·lusió. O sigui, clar, el Pep no la saluda perquè no la coneix, però anem a fer unes presentacions. Pep, Núria, Núria, Pep. Saluda el Pep. Hola, Pep. A veure si t'espaviles i em dius alguna cosa al matí. Doncs ja tenim tot el peix venut, o el que és el mateix, en Pep Plaza venut. Sabem com és segons la seva signatura per l'Eugènia Barratxina, com és el seu estil pel Josep Pons i sabem que és una gran persona i que és molt trempat gràcies al que ens ha explicat la gent del poble d'Arenys.